Què passa? Llavors nosaltres reconeixem que podem ser imperfectes. És a dir, que els nostres fills, el següent pas és reconèixer que si nosaltres som imperfectes, els nostres fills també ho poden ser. Perquè, sí, moltes vegades diem, sí, jo m'he equivocat, però el nostre fill volem que aprengui les sumes portants a la primera i ens posem una mica nerviosos si no les aprenen. I això és un problema i ens llancem als manuals, a les entrevistes amb els tutors. Escolta, ells poden també anar, tenir aquest problema. I també poden ser, atenció, coses més complicades, poden ser aquell nen que alarma a classe i que això no sigui un daltabaix a casa. I també pot ser, si nosaltres admetem que els nostres fills poden ser imperfectes fins al punt que poden ser els que alarmen a classe, també hem d'admetre que els fills dels altres a la classe també tenen aquest, entre cometes, mateix dret. El següent pas quin seria? Doncs que també hem d'admetre que l'escola també pot ser imperfecta i que si nosaltres els pares ens podem equivocar fent des de grans errors fins a petits errors, com bloquejar la mestra a la sortida de l'escola, estic pensant en l'educació infantil, i tu estàs allà que li expliques tota la teva vida i la pobra mestra té una cua per entregar nens d'aquí a Perú, també hem d'admetre que l'escola es pot equivocar i que això tampoc no sigui un daltabaix. Què fer llavors? Fàcil, parlar-ne, anar-hi, en comptes de cremar-la a WhatsApp, a la foguera, jo en dic a la foguera del WhatsApp, vull dir, o a la sortida de l'escola o on sigui, en comptes d'anar i fer aquestes menes de diàlegs tòxics, per què no anem i parlem i dialoguem entre tots? I escolta, jo també ho dic de vegades, i no passa res, de vegades un projecte no ens encaixa, doncs escolta, canviem el nano, no passa res. I tot allò que ara ens sembla un greu problema, jo em recepto sentit de l'humor, me'l recepto encara que estic molt emprenyada, molt trista, molt decebuda, el que sigui, perquè sé que després m'ho podré mirar d'una altra manera, i és el que jo us convido. Per això torno a recuperar la meva frase, aquella amb la que us he convidat a la xerrada, de la perfecció mata i l'humor salva vides. Perquè hi crec, perquè té aquest potencial de cura i de teràpia, i que penso que és una bona base per la que podem establir la relació, les famílies i les escoles, a partir d'aquí.